quart i un minut de 7 de la tarda. Seguim a Tarda Oberta i m'agradaria començar amb aquesta cita. Els mitjans de comunicació seran els exèrcits del segle XXI, ho dic jo, ho diu en Ramon Barnils. Efectivament, aquesta és una cita del periodista Ramon Barnils que ens servirà per debatre sobre el paper dels mitjans de comunicació en un context tan tensionat com l'actual que estem vivint. Parlem amb en Germà Capdevila, bona tarda, amb el de Nació Digital, amb el Jaume Roures, Jaume, benvingut, de Mediapro, en Jofre Llombard, de RAC1, benvingut, Jofre, i el Xavi Barrena, del Periódico. Benvinguts a tots. Esteu d'acord amb aquesta cita o no? Bueno, sí, en part sí, no? En part sí, evidentment no és una cita literal, sortosament, perquè si no la nostra feina seria més complicada, però déu-n'hi-do el paper que juguen els mitjans en aquest tipus de conflictes polítics com el que estem vivint ara. Jo diria que és un dels exèrcits del segle XXI, però sí, forma part d'aquest cúmul de cossos, no?, per influenciar en l'opinió pública. Jofre? A mitges, perquè el sentit bèl·lic que té doncs és molt dur, pot semblar molt dur, i és veritat que els exèrcits també tenen una part d'organització social quan les altres fallen, que també podríem parlar-ne, però vaja, que és una branca del poder, sens dubte. Hi havia algú que deia allò que Barcelona se l'havia de bombardejar cada 50 anys, i ara, com que no es pot bombardejar d'aquesta manera, espero, doncs, tenim un bombardeig de mitjans, no? Jo crec que aquí és on hem de recuperar el que deia el Ramon per donar-li aquesta dimensió, i això és el que està passant. No és que no hi hagi campanya pel no, el que hi ha és una campanya brutal de desinformació per part d'una pila de mitjans, escrits i audiovisuals, fonamentalment, no?